Un 29 d'abril de l'any 1727 naixia a França Jean-Jacques Nauvert, considerat el creador del ballet modern. Un dia, el 29 d'abril, per celebrar el cos com a vehicle d'expressió artística. Com fan avui a Palma, aïllats, 5 ballarins que dansen durant tot el dia 5 escenaris triats especialment per a l'ocasió, com Catalina Carrasco, que ho fa a la sala de plens de cort. Avui matí han tingut lloc a través de les xarxes el solo de Carrasco i els de Gianni Pena i Laura Llodrà. Encara sou a temps de veure'n dos més. A les 4:30, Les Muchíssimes de la companyia Maria Antònia Oliver i a les 7:30, Emilio Roig. La dansa és senadora, diu avui en el manifest del Dia Internacional de la Dansa el ballarí sud-africà Gregori Bujani. I deu ser així perquè també avui ha volgut ballar Antonio Najarro, exdirector del Ballet Nacional, que ha pretès amb aquest vídeo des de Caseva a Madrid despullar la seva ànima. Najarro efectivament balla sobre la versionada Resistiré. Diu que aquesta revisió de la cantant flamenca Sandra Carrasco li ha arribat al seu jo més profund. De que meva diu, de la meva intimitat, al món.